El Club Egara torna a ocupar la tercera posició a la divisió d'honor masculina gràcies a la golejada per 4-1 contra el Barça i la derrota del Júnior davant el Club de Campo. Els del Pla del Bonaire s'han avançat amb un penal córner transformat per Xavi Gispert en el primer quart i amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans. Només iniciar-se el tercer període, Pere Diborra ha fet el segon, però el Barça ha retallat distàncies de penal. El quadre de Ramon Sala ha sentenciat en els últims minuts amb dues dianes de Gispert i una darrera de Jan Clapés. Hem trobat un moment i l'hem aprofitat. Sí que ens hagués agradat com definir abans el partit. Penso que sí que l'hem portat sempre bastant controlat, però no està pas assegurat de resultat ni molt menys. Ni quan guanyàvem 2-0, sempre has d'intentar quelcom més. I bueno, sí que és veritat doncs, que al final hem aconseguit doncs, aquest punt. En el derbi local d'aquesta setena jornada, empat entre l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa. Després de dos quarts igualats i que han finalitzat sense gols, Pepe Conill ha avançat els de Can Sales en el tercer quart de penal córner. Però el conjunt de les Pedritges només ha tardat 3 minuts en empatar, quan Pol Calonja ha aprofitat un refús en un penal per batre Marc Alzada. L'Atlètic s'ha tornat a posar per davant quan Jan Lara ha finalitzat un contracop fent el 2-1 al seu exequip, una diana que, per cert, no ha celebrat. Però el Club Deportiu Terrassa no ha llançat la tovallola i en l'últim minut de partit, Borja Soler ha rescatat un punt per als visitants. El tècnic local, Xero Gasol, ha estat crític i contundent amb els objectius del seu equip. I a dia d'avui estem en un problema mental, és la realitat. Estem jugant amb por, estem jugant amb nervis, ens està gustant i que et marquin els últims minuts no és casualitat, és fruit d'això i bueno, crec que l'equip ha d'intentar pensar una miqueta més en deixar de mirar la classificació, en entendre que aquest any doncs, segurament entrar entre els quatre primers serà una cosa molt difícil. Queda molt lluny, ara mateix l'objectiu és classificar-se per la Copa del Rei. Partit molt complicat i ho sabíem, l'objectiu era arribar a l'últim quart amb alguna opció de competir el partit i al final el missatge de l'últim quart ha sigut 1-1, estem dintre, és l'objectiu que volíem i a partir d'aquí anem a competir aquest últim quart. I avui és el primer dia que aconseguim un punt amb un dels de dalt. El Club Deportiu Terrassa és 6è amb 11 punts i l'Atlètic 7è amb 10.